81 milions d'euros a l'Hospital Lirios, la Virgen de los Lirios. Per a una ampliació? Sí, és l'ampliació, és una ampliació, és un hospital que hi ha que readequar. Estem portant endavant en tota la Comunitat Valenciana una nova frontera de tot el que és l'equipaments tant tecnològics com d'arquitectura sanitària. En aquests moments estan en execució més de 400 milions d'euros. Aquest és un hospital molt important i que en aquesta propera legislatura serà una realitat. A través d'aquesta aliança en el municipalisme vam impulsar algo tan fonamental i que teníem una situació tan precària com era la situació que havia deixat l'educació el Partit Popular. I vam impulsar el programa Edificant. 30 milions d'euros només a la ciutat d'Alcoi invertit per a millorar tots i cadascun dels centres educatius de la nostra ciutat. I un dels reptes que tenim com a ciutat és la creació de sòl industrial. I per això tenim que començar a treballar, només passen les eleccions, president, per a poder desenvolupar una gran zona industrial a la nostra ciutat que conjuntament amb el treball que està fent la Generalitat Valenciana pugui atraure noves empreses i pugui permetre el creixement de les empreses alcoianes. I sabem que tu, com sempre, estaràs al nostre costat, perquè ho has estat sempre. Sempre hem pogut comptar amb tu. Per això, així al Alcoi tenim molt clar que aquesta aliança, que aquesta complicitat que n'hi ha entre Ximo Puig i Alcoi, aquesta ajuda fonamental que has prestat del primer moment i que vas a continuar prestant, és la millor garantia de futur per al conjunt de la nostra ciutat i d'esta comarca.